Almorzar en l'herba. Estem en una antiga estació que avui és un museu, Orsay, el gran museu del segle XIX, el segle que inventà la vellea moderna. A meitat d'aquell segle, en l'any 1863, un quadre provoca un escàndal, constituïx un tancament en la història de la pintura. És l'Almorzar en l'herba, el treball d'un jove provocador de 30 anys, Edouard Manet. Quin és el tema? Un pícnic banal en el camp, la distracció favorita dels ciutadans en el fi de setmana. Sí, però el que sorprèn és que la dona està nua, en companyia de dos homes vestits. Per darrere, una dona que s'està banyant va coberta, com mana la tradició. Un paisatge convencional per a evocar, com en un teló de teatre, l'aire lliure. Baix la mirada de la dona, una naturalesa morta s'estructura al voltant d'una cistella tombada, on se barregen les cireres de juny i les figues de setembre. Però per damunt de tot, este quadre és un manifest de la nova pintura. Trenca la tradició, saca el gust dels burguesos que en aquell temps visitaven les exposicions. Li pega la volta als grans mestres com Tiziano i el seu concert campestre, o copia escrupolosament el gravat de Raimondi de El Xuy de París de Rafael. La construcció de les figures centrals no són més que un triàngul tort, que alça el vol com un pardal primerenc. Manet no ha tingut molts miraments. El paisatge s'ha acabat a pressa en grans traços imprecisos, com quan es pinten els decorats de fondo de les barraques de fira. Com s'atreveix a pintar tan mal, diran els crítics de l'època. La mirada de la dona ix del quadre, travessa la paret i es clava en l'espectador. Ix cap a la vida autèntica. Interpretat en arrogància, l'espectador es troba en el centre del grup de personatges vestits de carrer, pillats sorpresos, com en una foto feta en flash. Del mateix any, 1863, és el naixement de Venus, de Cabanelli, que té més èxit. És una pintura acadèmica, plana, que representa una xica nua rodejada per un grup d'àngelets. Quina diferència! El de Manet no pretén ser bonico. La xica representada és Victorine, la model habitual del pintor, una jove normal i corrent en el turmell gros, que se despulla per a posar-se la roba de bany. Després de tantes desgràcies, Manet es transformarà en el pioner de tota una generació de pintors que s'atribueixen, com digué Gauguin, el dret a trencar en tot. Un segle més tard, Picasso agarrarà l'Almorzar en l'herba per a fer un nou Picasso,
En el mateix moment, un pintor jove, Alain Jacquet, reprèn el tema, però tracta com a fotografia en color. Més fosc, McLaren escollirà el mateix tema, però esta volta en blanc i negre. A partir de l'esmorzar en l'herba, per als pintors la vellea ha de sorprendre, xocar, sacar els hàbits peregosos de la mirada.